Alzira va a reparar els batxes del carrer Benito Pérez Galdós d'una forma sense cost per a l'Ajuntament, ja que l'empresa constructora de València se fa càrrec de la reparació íntegra, tant de la primera fase, que és en la que estem, des de la plaça Major fins al cruce de Reyes Catòlicos, com la segona, que anirà des del cruce de Reyes Catòlicos fins on se planta la falla del Camí Nou. I després farem la tercera fase fins al carrer Cardenal Vera. Este acuerdo ha sigut possible ja que els tècnics municipals i els tècnics de l'empresa constructora han arribat a l'acuerdo i del reconeixement de que això quan se va fer no se va fer d'una manera òptima, ja que este carrer estava dissenyat com a un carrer semipeatonal i el resultat final ens ha donat que té el mateix tràfic o molt més de lo que tenia antes, especialment el tràfic pesat d'autobusos, que és el que ens marquen aquest tipus de socavons que n'hi ha que reparar. Anem a començar el dia 11 d'abril, perquè anem a deixar lliure les fetges de Setmana Santa, les fetges també de falles, i a partir del dia 11 es començarà una primera fase en aquest tros d'ací, des de la plaça Major fins a este cruce, i al mateix temps un segon equip també es començarà a fer la segona fase. Com a regidor d'Obres Públiques vull demanar disculpes tant als veïns com als comerços, perquè sempre que se fa una obra significa molèsties, però jo crec que en aquesta reparació va ser ja definitiva, ja que se va alçar este paviment de baldoses i va canviar-se per un asfalt aplantillado, que se diu, que simularà també el que són les baldoses, però no tindrà aquest tipus de deficiències, inclús en el mateix trànsit que tenim ara, que té este actual paviment. Una vegada més, demanar disculpes a tots, perquè volem que les obres molesten el menys possible.